Hola, molt bona nit, sí. Soc Tomàs Mestre, soc el director de l'Aula de Teatre de la Universitat d'Alacant i no us diré quin és el goig, el plaer que tinc de poder estar entre tots vosaltres i de veure-vos a tots i a totes per ací. I això sí, us donaré la benvinguda a la 24 Premis de la Crítica d'Escriptors Valencians que per primera vegada, estem molt satisfets, per primera vegada es celebra a la ciutat d'Alacant. Ara, per fer boca, mentre fem el vinet, mentre fem la cerveseta, mentre seguiu en la vostra conversa, us vaig a deixar en un vídeo, en un curt, que es va fer un 12 d'octubre, es va fer per gent d'Alacant, es va rodar a la Folla d'Elx, vam voler que fora un 12 d'octubre, el curt es diu Et deixe, però jo no, és un curt d'uns 9 minuts que per a la nostra satisfacció, doncs a internet porta aproximadament unes 100.000 visites. 100.000 visites en uns quants mesos. No? Us deixen ell i ara en seguida estic a treballar amb vosaltres. Moltes gràcies. Tenemos que hablar. Me voy. Quiero que nos separemos. Voy a separarme de ti. Voy a separarme de ti. Ya te he oído. Quieres separarte de mí. Mira, ¿ves estos papeles? Estoy intentando cuadrar las cuentas para poder llegar a fin de mes. Estamos con el agua al cuello. ¿Lo entiendes? Tenemos cosas más importantes que pensar. No me vengas ahora con tonterías de esas. Ya no te quiero. Claro que me quieres. No, no te quiero. Sí me quieres. Yo te quiero y tú me quieres. Lo que pasa es que cuando uno tiene problemas, todo lo ve de color negro. No, no es cierto. El hecho de que digas constantemente que todo va bien no hace que sea así. Eso es algo que haces continuamente. Yo te quiero y tú me quieres. No te estime. No hables así. Habla normal, que sabes que no me gusta que hables así. Es la meua manera de hablar. Y dale. Habla normal, por favor. ¿Estoy hablando normal? No, no estás hablando normal. Parece que lo hagas por joder. Pues no, no lo hago por joder. Es que yo hablo así. Yo parle así, ¿ho entens? ¿Ho entens? ¿Ho entens? ¿Ho entens? Pero qué cabezota y cerrada eres. Tampoco te pido tanto, ¿no? Mira, cuando estés en tu casa, con tu familia y tus hermanos, habla como te dé la gana. Yo no me meto. Estoy en mi casa. En la casa de los dos. Esta también es mi casa. Perdona, te recuerdo que esta casa me la dejaron mis padres. Ha pertenecido durante siglos a mi familia.
y ahora me pertenece a mí. Ya, pero estamos casados. Voy a separarme. Ya no soporto más. Habla normal, que sabes hablar perfectamente. Claro, ¿tú me has enseñado? Pues por eso mismo, si sabes hablar perfectamente, no sé por qué te empeñas en hablar así, tocarme los cojones. No entiendes nada. No me quieres. En realidad nunca me has querido, nunca has hecho ningún esfuerzo por entenderme, ni siquiera por respetarme. Claro que te quiero y claro que te respeto. No, no es verdad. No me quieres. O al menos no me quieres tal y como soy. Solo me quieres y me respetas cuando me comporto como a ti te gusta que me comporte. Es tu forma habitual de tratar a la gente. Eres igual con todos, no solo conmigo. Quiero ser yo misma. Y contigo no lo soy, no me dejas serlo. Y me ahogo. Un momento, un momento. Para un momento, por favor. Siéntate. Por favor. ¿Qué necesitas? ¿Más dinero para tus cosas? Si quieres, te daré un poco más. Aunque sabes que te doy bastante. Perdona, pero yo también trabajo, ¿eh? Y mucho. El dinero que me das también es mío. Bueno, sí, claro. Pero todos tenemos que contribuir con los gastos de la casa. Por supuesto. Pero estoy harta de que me hagas sentir como una carga que vive a costa tuya, como si yo no trabajara y no contribuyera a los gastos de la casa. De todas formas, no es una cuestión de dinero. En estos momentos, mira, ya me da igual. Me quiero separar. ¿Tanto te cuesta entenderlo? No, no, no. Eres tú la que no quieres entenderlo. No te puedes separar. Mírame. Mírame. No te puedes separar. ¿Por qué? Porque estamos casados, tú y yo. Bueno, ¿y qué? ¿Cómo que y qué? Casados hasta que la muerte nos separe, ¿lo entiendes? Bueno, otros matrimonios se separan. A mí lo que hagan los demás no me importa. Tú y yo estamos casados, no te puedes separar. Vamos, vamos, sé razonable. Todas las parejas pasan por algún momento de crisis. Lo superaremos. Además, ¿qué va a ser de ti si te separas? ¿Crees que podrás seguir viviendo como vives hasta ahora? No, cariño, no. Sobreviviré. ¿Sobrevivirás? Ya. ¿Te has parado a pensar en mí? Bueno, podemos ser amigos. ¿Amigos? Por favor. ¿Por qué no? Una mierda. Si me dejas, no quiero saber nada de ti. No pienso dejar que me abandones. No va a ser tan fácil. Esta no es una decisión que puedas tomar tú sola. Nos afecta a todos. Me afecta a mí, a nuestra familia. Así que lo tendremos que decidir entre todos. No. Si me separo o no, es una decisión mía. Pero ¿no eres tú la que eres siempre tan demócrata y tan moderna? Pues tendrás que aceptar lo que diga la mayoría. Esto es democracia. No, perdona. De mi vida decido yo y nadie va a decidir por mí. Tú no eres quien para decidir según qué cosas. Te quedas. Si te gusta, bien. Y si no, te jodes y punto. Te dejo. Ni se te ocurra. Ni se te ocurra. Si me dejas, te arrepentirás. Te haré la vida imposible. Haré todo lo posible para joderte la vida. Hazlo. Et deixe. Pero yo no. Pero yo no, nunca, jamás. ¿Lo entiendes? Jamás. ¿Lo veus? ¿A qué este es el problema? No hables así. Yo parle con vui. Y tú no tienes ningún per dirme come de parlar. Pero yo no. Quan pense que podria viure sense que ningú em digués com he de parlar o com no, com he de viure o com no, què he de pensar, quan ho pense, el cor se m'unfla d'emoció. I aleshores tinc ganes de cantar, de ballar, de riure. I em sent feliç. Em sent feliç com no m'he sentit en ma vida. Només de pensar. Estàs loca. No. Estic
viva. Manuel Palomar Sanz, de la Universitat d'Alacant, perquè ens fas una benvinguda breu. Moltes gràcies, bona nit. Benvingudes i benvinguts a l'acte de l'entrega de premis de la crítica d'escriptors i voldria agrair la participació de totes i de tots avui ací i també a l'Associació d'Escriptors de Llengua Catalana. I també, per què no, agrair a Tomàs i felicitar-lo per este corto, que la veritat és que suggereix en este moment coses molt importants que estan passant en este estat. Per tant, moltes gràcies a tu, felicitats a tu i també a Helena per este corto tan suggerent, podria dir. I res més, que després tindrem l'oportunitat d'entregar els premis, que és aixina, i que passem una velada que siga molt interessant, parlant de temes d'interès i també temes d'escriptors i escriptores en llengua catalana. Moltes gràcies i bona nit. Bé, vull donar la paraula, clar que sí, al president, a Guillem Jordi Graells, el president de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, que el tenim així. Guillem, per favor. Una benvinguda breu. Ei, bona nit a tothom, gràcies per ser aquí. Aquest any ens hem desplaçat al sud dels Països Catalans per una bona raó i evidentment els discursos els deixarem pel final, que tothom hi deu tenir gana i jo, sobretot, el que tinc és set. Res més, que passeu una bona vetllada i al final ens retrobem. Bona nit. Moltes gràcies, a sopar. Anem a continuar amb l'acte i a poc, a veure si... Potser no tenim... Espera un moment, que sembla que me criden per telèfon. Ja sé que en aquests casos sempre diuen això de... Facen el favor... Efectivament, sí. Ah, mira. Sí, sí. Sí, un moment. Val. Sí? Disculpeu, eh? Sí. Ah, vale, sí, sí. Sí, sí, sí. El pose, sí, sí, molt bé. Hola, ¿qué tal? Buenas noches, ¿cómo va todo? ¿Todo bien? Bueno, nada, que quería estar con ustedes esta noche también un poquito. Oye, sí, sí, diga, diga. Pues nada, es para mí un motivo de honda satisfacción. Honda, Suzuki, Yamaha. Bueno, a ver, un momento, porque creo que he traspapelado los papeles. Tengo otro por aquí. Ah, sí. Es por mí... Uy, mira, no lo volveré a hacer más. Esto ha sido una equivocación. Esta frase la digo de vez en cuando. Bueno, pues nada. Es por mí un motivo de satisfacción. Oh, Sofía, un momento, hombre, que sale el autobús para Benidorm, pero ahora vamos. A ver, que no para, no para Sofía. Bueno, us he captat ja l'atenció, diguem-ne, no? Va, així un poc. Bé, escolteu, era una petita broma. Està, per favor. Era per captar l'atenció, d'alguna manera tenia que fer-ho. Mireu, tenim entre nosaltres Josep Palomero, vicepresident de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, a Joan Francesc Mira, president d'Acció Cultural del País Valencià, i altres companys i companyes de gas de la Facultat de la Universitat d'Alacant. Anem a continuar en l'acte i ara sí, comencem amb el lliurament del 24 Premis de la Crítica d'Escriptors Valencians i anem a donar pas a un vídeo del Tempir, i que és Premi de Difusió de la Literatura Catalana, però bé, ara després en parlem. Anem a veure el vídeo, si us sembla. Thank you.
Hi ha tres elements que defineixen l'activitat del Tempir, que són la llengua, la cultura i el país. La llengua perquè el Tempir va néixer l'any 1993 amb una finalitat clara, que era la promoció de l'ús social del valencià, principalment a la ciutat d'Elx, entre altres qüestions perquè si el valencià era la llengua popular del carrer en l'any, la dècada dels 50, hem de dir que dues dècades més tard, o tres dècades més tard, ja en la dècada dels 80, la població s'havia triplicat a la ciutat d'Elx, érem quasi 190.000 habitants, i ara sí el castellà era la llengua de carrer. Per tant, el Tempir el que tracta és de fer un seguiment de la política lingüística que fa l'Ajuntament d'Elx, entenent que és l'empresa més important de la ciutat, i que per tant ha de donar coherència i ha de donar exemple en l'ús del valencià i també de totes aquelles altres administracions que treballen en, o que estan en el terme municipal d'Elx. No? Però no solament el Tempir se dedica a fer aquest seguiment de la política lingüística, sinó també a realitzar activitats de promoció social de l'ús del valencià, com la campanya M'agrada el valencià o en el seu moment la de Festa o el valencià. Limitar solament l'activitat del Tempir a la llengua, no, sinó també que s'ha passat a un segon objectiu, que és el de la cultura. Entre altres qüestions, perquè entenem que llengua i cultura van íntimament lligades. I en aquest sentit, fem altres entitats com presentacions de llibres, assessorament de l'ensenyament en valencià a pares, trobades d'ensenyaments, etc. No? I en aquest sentit hem de tenir en compte que l'activitat del Tempir no solament se subscriu a ell, sinó també al sud. Moltes vegades se pensa que més enllà de la línia Viar-Busot ningú parla valencià i el que tracta el Tempir és de reivindicar la valencianitat lingüística i la valencianitat cultural del sud i també, per tant, d'Elx. No? El que es tracta concretament és de reivindicar aquest territori, entre altres qüestions, perquè aquí som valencians si parlem valencià. I a altres zones del país, com per exemple València, se és valencià, independentment de si parles no parles valencià, sinó d'haver nascut en la província administrativa de València. També el que es tracta és d'incorporar la comarca del Baix Segura, que és castellanoparlant, perquè es retroben la seva valencianitat històrica i que facin del valencià també una altra llengua més dins del seu patrimoni. I el tercer objectiu és el país, perquè si reivindiquem la valencianitat lingüística i cultural del país, del sud, també el que pretenem és de vertebrar aquest país i incorporar el sud. Jo crec que no és necessari solament que el país es faci des de València, sinó que des del nord i del sud aportem el nostre granet, la nostra experiència, la nostra veu, per a construir entre tots un país amb futur, un país en el qual el valencià tinga el lloc que li correspon amb la dignitat que li correspon, com ha estat així històricament. Una llengua per al temps d'oci. Bon dia. Què li posi? Per a mi un bombó. Una llengua per al món laboral. Hola. Què vol? Una barra de pa, per favor. Ara mateix. Una llengua familiar. A la xiqueta li parles en valencià? Des del primer dia, perquè és d'Elx. Fes teu el valencià. Bé, el Tempir naix l'any 1993, tal com hem escoltat, a la ciutat d'Elx, amb l'objectiu principal d'aquesta entitat triple. És reafirmar i promoure la valencianitat lingüística i cultural de totes aquelles terres que conformen el sud del País Valencià, vertebrar el migjorn del valencià amb la resta de les terres valencianes, la llengua, la cultura i el país, i quals són les bases en les que es fomenta l'activitat d'aquesta entitat. Al llarg d'aquests 21 anys ha dut a terme moltes activitats. La promoció social de la llengua, l'extensió, la promoció i el suport de programes d'immersió lingüística, la publicació de material didàctic per als centres educatius, la defensa dels drets lingüístics i ha impulsat la creació de la Comissió Municipal de Normalització Lingüística, ha promogut la creació de la Comissió Municipal, com dir, la Plataforma de l'Ús del Valencià, a Elx, i també ha fet la creació de col·leccions, quaderns del Tempir, a més de moltíssimes més activitats. Ara demane la presència, així, al faristol, de la vicepresidenta de l'Associació d'Escriptors de Llengua Catalana, Gemma Pasqual, per a que parli i ens digui unes paraules. Vinga, del Tempir.
Bé, amics, amigues, companys i companyes, molt bona nit. Ara fa un any vam renovar la Junta del País Valencià de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana. La vostra confiança em va donar la vicepresidència i aquesta nova aventura, en aquesta nova aventura m'acompanyen Carles Cortés, Francesc Mompó i Núria Cadenes. No us agrairé mai tan bona companyia. Durant tot aquest temps, els atacs a la llengua i a la cultura catalanes han estat especialment virulents al País Valencià i a les Illes. És per això que nosaltres, com a treballadors de la cultura, com a obrers dels mots, no ens hem mantingut al marge. La contínua i creixent agressió del govern balear a l'ensenyament i la llengua ha portat el docent Jaume Sastre a una mesura de denúncia extrema per demanar diàleg i consens. Una llarga vaga de fam de 30 dies. El passat 30 de maig, les entitats valencianes van fer una vaga de fam de 24 hores, un gest de suport i solidaritat amb Jaume Sastre i alhora també de denúncia de fet que el govern valencià està actuant igualment, sense diàleg. Denunciem les agressions dels governs balear i valencià a l'ensenyament públic de qualitat i en català i reclamem diàleg i consens. Per mi ha estat un honor representar l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana en aquesta vaga de fam simbòlica de 24 hores, un dejú. Ens hem manifestat en contra de les retallades en educació i amb l'escola valenciana, en contra de la supressió de nombroses línies d'ensenyament en valencià. Mentre el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya imposa l'espanyol a les aules, més de 100.000 alumnes valencians no poden estudiar en català. Hem denunciat l'ofensiva política contra la llengua catalana mitjançant iniciatives polítiques, legislatives i administratives. I hem demanat que es deixi d'utilitzar el sistema penal o qualsevol disposició legal per castigar el dret legítim a expressar-se en la pròpia llengua, com li va passar al veí d'Almenara, Carles Mateu, condemnat a 6 mesos de presó, humiliació i molta impotència per parlar valencià. Hem donat suport als treballadors i treballadores de la Radiotelevisió Valenciana. El tancament dels mitjans de comunicació en català del País Valencià representa un cop letal a les possibilitats de construir un espai de comunicació propi. Perdem una eina de difusió de la llengua i la cultura catalanes. A la nova Junta ens ha tocat les vaques més magres. En aquests temps de desolació, tot, també la cultura, és víctima de les retallades pressupostàries. Però malgrat el que us he explicat, continuem treballant amb il·lusió i buscant les sinergies de tots els agents culturals i institucions. Estem especialment orgullosos d'haver engegat la primera setmana del llibre en català al País Valencià, l'anomenada Plaça del Llibre, acompanyats d'Acció Cultural del País Valencià, l'Associació d'Editors del País Valencià i el Gremi de Llibres de València, amb el suport de l'Institució de les Lletres Catalanes i la col·laboració de la Fundació pel Llibre, la Federació Escola Valenciana i les Universitats d'Alacant, València i Castelló. La consolidació de la Diada de Sant Jordi a la ciutat de València és un fet. Vam organitzar en companyia del 7 d'octubre una gran festa amb la participació de més d'uns 50 autors i autores. Hem col·laborat en els distints homenatges fets arreu del país a propòsit de l'any Vicentandès Estelles. Fem un esment especial del que li van fer a Alcoi, tot coincidint amb la primera trobada d'escriptors de l'Alcoià Comtat i continuem amb l'activitat d'escriptors alterat al 7 d'octubre. La nova Junta del País Valencià, amb tota la Junta dels Països Catalans, continuarem defensant els interessos dels escriptors i de les escriptores, que són els nostres, representant-vos en les institucions públiques i amb un objectiu primordial, que és la nostra visibilitat, sent conscients del perill constant de retrocés que amenacen una literatura que s'escriu en una llengua violentada, esquarterada i sense estat, silenciada pels mitjans de comunicació. Explicava Pere Calders que cadascú basteix les seves quimeres d'acord amb les seves il·lusions més recòndites. I potser els Països Catalans són això, una quimera, una il·lusió que duem a dintre el cor. Però també són el nostre mercat cultural, un mercat al qual, com a professionals de la cultura, no devem ni volem denunciar. Volem el pa sencer, com es va ensenyar l'Ovidi. La producció dels nostres escriptors i escriptores és molta i bona. És per això que des de fa 24 anys atorguem aquests premis de la crítica dels escriptors valencians en les modalitats de narrativa, poesia, assaig, teatre i difusió, als quals enguany hem afegit els de literatura infantil i literatura juvenil. Ens fa especialment il·lusió el merescut homenatge a Gaspar Jaén. Enhorabona a tots els premiats i gaudiu de la vellada. Moltes gràcies. Salut i República.
Premi de difusió de la literatura catalana a El Tempir, arreplega el premi Josep Enric Escribano. Bona nit. En primer lloc, benvinguts al sud del sud. Ahir em demanaren què suposava per al Tempir la concessió d'aquest premi, no? El Premi de Difusió a la Literatura Catalana. I jo ràpidament vaig pensar en una piulada que van rebre dimecres passat i que vull compartir amb tots vosaltres, i que deia aquesta persona que estava molt emocionada, més que contenta perquè el Tempir rebia aquest premi, però sobretot perquè aquest premi era un reconeixement a la catalanitat del sud. En altres paraules, el Tempir vol agrair al jurat aquest premi perquè suposa un reconeixement a les nostres activitats literàries i de promoció i difusió social de la llengua, perquè busquen la recuperació de la valencianitat lingüística i cultural del sud. A més, és un guardó que volem compartir en totes les persones i col·lectius del conjunt de terres mitjornenques que treballen de valent cada dia de manera ferma i sobretot amb una solidesa de futur per recuperar la dignitat d'aquestes terres i tornar a ser el que hem estat, som i serem. Orgullosament de ser sud, som sud. Orgullosament de ser valencians, som valencians. A més, com heu pogut comprovar en la campanya M'agrada el valencià, en el vídeo, tractem d'impregnar a la gent dels pobles i ciutats en les quals visitem amb aquesta campanya, que hi ha una altra manera de fer, de viure i de veure la valencianitat al sud i que no són incompatibles amb els trets lingüístics d'una comarca com el Baix Segura ni tampoc en els barris castellanòfons de les nostres ciutats, de les grans ciutats del sud. Sobretot perquè hi ha un objectiu fonamental i és que des de l'heterogeneïtat del sud el que busquem és potenciar una consciència de valencianitat on la llengua catalana siga la llengua de cohesió social i també patrimoni de qui no la té ni com a llengua materna ni com a llengua territorial. En definitiva, el que es tracta és que el sud deixi de ser un conjunt de terres boiroses, indefinides, incertes, fins i tot per la resta de valencians del país. I per acabar, dues coses. En nom de la Junta, la primera és felicitar i la nostra més sincera enhorabona als guardonats d'aquesta nit i el nostre reconeixement al nostre company de sud, de ciutat d'Els, Gaspar Jaén. I la segona, vull que adreçar-me a l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana perquè continuen aquest camí tan meritori, perquè realment del que escriviu nosaltres òbviament en gaudim, però sobretot ens doneu referents que ens serveix per a modernitzar el país i també per a alimentar el nostre imaginari col·lectiu i sobretot un somni que compartim i del qual formem part. Tots els que estem presents aquí en aquesta sala. Moltes gràcies. Bé, anem a veure un vídeo de Gaspar Jaén. Sí, tenim el vídeo. Homenatge de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana. Ara ho parlem. Està el vídeo en marxa? Sí. Dolçainers i tabaleters. Venien d'enllà un cau profund, humit i càlid. D'enllà el temps i els records. Pels carrers d'uns vells pobles, valencians i alegres, acabats d'arruixar,
guarnits de planterets, de sotzenes i dàlies. Amb ells, trons i banderes, estendards i catifes de flors al sol de terra, sòtils de llargues tires, paper de barberelles que feia d'artifici el cel negre i lluent de la nit i l'esbarjo. Eren d'un poble sec, llaurador, cridaner, i vivien antics costums i oficis, homes amb llargues bruses negres, negocis i malícia. Més quan ells arribaven, la cercavila obria l'alegria i la festa, l'avalot que espantava els esperits del mal i el dolor, la derrota. Per sempre en la memòria, aquells carrers boirosos, de llum i d'infantesa, aquells ravals en festa, un món que es va allunyar, tantes coses perdudes. Presència sí, al faristol del senyor rector de la Universitat d'Alacant, Manuel Palomar Sanz, i el president de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, Guillem Jordi Graells, per favor. Bona nit de nou, benvolgudes amics, benvolguts amics, bona nit. És un honor per a mi poder adreçar-vos aquesta nit unes paraules en honor del meu amic, del vostre amic, Gaspar Jaén. Gaspar ens ha convidat a contemplar la bellesa des de la seva finestra exclusiva. Ens ha acollit sempre en la seva casa i ens ha deixat mirar amb els seus ulls viatgers el món que ens envolta. La seva obra és una oportunitat guanyada al temps i a l'oblit. Des dels seus estudis de l'arquitectura i l'urbanisme sobre Elx o Alacant, els seus poemaris, els seus assajos o la seva obra pictòrica, Gaspar ens demostra els infinits matisos del món, des de la passió d'un artista compromès amb la vida. Gaspar Jaén, professor de la nostra Universitat d'Alacant, es desborda en múltiples i brillants facetes. És un exemple d'excel·lència i humanisme. Arquitecte, urbanista, poeta, pintor, viatger, la vida de Gaspar és un continu transitar d'experiències enriquidores, una permanent recerca de coneixement i una lúdica curiositat que aconsegueix transmetre's en qualsevol de les seues obres, ja siga com a docent, poeta o pintor. El Gaspar poeta que avui homenegem ens ha oferit obres d'una calidesa com Cadells de la fosca trencada de 1976, el seu primer recull publicat, o Del temps present en 1998, guardonat en el Premi de la Crítica dels Escriptors Valencians, o Pòntiques en 2000, Premi Ausias Mar en Gandia. Gaspar ha sabut bastir un imaginari poètic personal que, en ell mateix, ha afirmat en diverses ocasions. És plenament autobiogràfica. Hi ha, doncs, una visió intimista i existencial, un retrat del món que ha viscut, que coincideix tant en la poesia com en la seva obra artística. Gaspar Jaén expressa amb paraules i imatges els seus sentiments, les seues vivències, tot reunit en una poesia que intenta narrar, exposat fers, contar històries d'una forma simbòlica i bella. Una literatura que emociona i atrapa el lector. Un bon miratge d'on veure les seues composicions plàstiques. Viatger curiós i impeniment, Jaén pren anotacions en cada racó del camí, en el canvi de llum
en les textures i les formes, en cada nova essència que només sap distingir qui ha emprès llargs viatges des de ben jove. Així, ens transmet en la seva obra poètica plena d'harmonia i reflexió del caminant que sempre ha sigut. Moltes vegades els versos de Gaspar ens impressionen com a metralla en primera fila, com a un bes en l'alba, com un regal que són d'un artista enamorat de la vida i de la bellesa. Gaudint, doncs, de Gaspar, gaudint de la seva obra, recorreguem els seus límits, acariciem les seues impressions i sentiments, que són els nostres, i quedem-nos a la sensibilitat d'algú que, escrivint sobre les llimeres del seu jardí, ens va deixar una anotació com aquesta, bona mostra de la seva trajectòria poètica. Quedem al vell jardí els ulls meus d'ara, esperant que la pluja que referma no es cobresca de rovell, la pluja que mulla els geranis i emporta moments d'una tarda gelada de març, quan el baix conèixer i tot el cos obrirem per encendir el sol, els arbres que començaran a escalar l'espai. Gràcies, Gaspar, per la teua amistat al llarg de tants anys, per deleitar-nos en la teua fecunda obra poètica, per la teua sensibilitat com a artista, pel teu compromís en la nostra universitat, la Universitat d'Alacant, i del teu compromís en la llengua, la cultura que tant estimem. Moltes gràcies. Bona nit. Molt bé. Arreplega el premi Gaspar Jaén de la mà del president de l'Associació d'Escriptors de Llengua Catalana. Bé, me tenia molt emocionat i me tenia molt content, com és evident. I crec que al llarg de la meva vida he estat sempre ben nascut i per tant he estat agraït. I he de començar donant-vos les gràcies pel reconeixement i per la companyia. Gràcies a l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, de la que formo part des de l'any 77, fa tant de temps, de tot fa tant de temps ja. Gràcies a la Universitat d'Alacant, al rector, al vicerrector, als directors d'escoles i facultats, gràcies a tots vosaltres, amics i amigues que veniu a Tarragona, Castelló, Borriana, etc. Gràcies al taller d'imatge per aquest vídeo tan estupendo, crec que és una mostra estupenda, magnífica, no l'havia vist i m'ha agradat molt, de la meva vida quotidiana. Vaig a controlar el timing, tampoc vull avorrir-vos, com és natural. Vaig a dir només dues o tres coses. Una de les coses que diria és que en febrer, conforme anem avançant en l'estat que en diem viure, els anys s'acumulen i en febrer, era febrer de l'any 1974, és a dir, fa 40 anys, quan començava a escriure els meus primers versos en català, d'una manera una mica seriosa. Molt abans, en l'any 69, amb Josep Palomero havien començat a fer versos de diversa mena, diversos tantejos, però l'any 74
és quan realment vaig començar, febrer de l'any 74, dates concretes, sempre procuro portar la cronologia d'una manera clara i ordenada, vaig començar a fer versos. Per tant, això vol dir que porte 40 anys de pràctica poètica en català, que encara que he fet ja el llibre que tanca la meva obra poètica, continuen fent-la perquè espere poder veure encara l'edició de tota l'obra poètica conjunta. I per tant, no només us dono les gràcies a tots vosaltres, sinó crec que és també un deure meu de donar-li gràcies també aquí a la poesia, la poesia que me porta aquí ara, la poesia que aquí ens ha ajuntat, i sobretot donar-li gràcies a la poesia que realment, quan ho pensava aquestes setmanes abans preparant-me aquesta trobada, a la poesia que tantíssimes coses m'ha donat, tantíssimes coses bones, totes bones, a més, tantíssimes coses bones m'ha donat al llarg d'aquests 40 anys. Algun dia que tinguem temps, ara no seria el moment, però ho deixo anunciat i us deixo convocats per a un altre moment. Crec que, igual que vam fer ja en la Festa de la Poesia que organitza el vicerrector en la seu d'Alacant, crec que hauríem de pensar, hauríem de meditar en quines són o en quines poden ser les raons de la poesia. Jo podria explicar quines són les meues raons de la poesia, però crec que com a professor universitari, com a investigador, etc., crec que podríem anar més enllà i podríem parlar de la necessitat de la poesia, podrien plantejar una mena com d'hipòtesi a comprovar científicament, que seria dir la poesia és necessària. No ens podem estendre, com és evident, però sí que deixaria assenyalat que crec que podem trobar tres nivells de necessitat observables, tres nivells observables de necessitat de la poesia. En primer lloc, la lectura. Tota persona mínimament formada, jove o vella, donaria igual, llegeix poesia o bé per a saber més coses, com la poesia com a instrument de coneixement, o bé per a que li faci companyia. La lectura seria un primer nivell de necessitat. Encara tindríem un segon nivell i segurament seria el més important, la necessitat d'escriure poesia. En aquests moments, la necessitat d'escriure poesia és molt i molt abundant. No entraria en aquests moments en qüestió de qualitats, sinó només en assenyalar la extensíssima república dels poetes que habita no sols les terres de llengua catalana, sinó pràcticament tot el món. La gent als 18, als 15 o als 90 anys que té aquesta necessitat d'escriure allò que ell pensa que és poesia. I no entre en si és o no és poesia, no entre en buscar profunditats ni sediments íntims, sinó només en aquest impuls poderós que ens fa escriure i escriure poesia. Això seria un segon nivell. Però encara tindríem un tercer nivell, que seria la búsqueda de poesia, i crec que seria una mena com d'invariants universals humans, la búsqueda de poesia fora de la lletra escrita i fins i tot fora de la paraula. És a dir, la búsqueda de la poesia en el món físic que ens envolta, i moltes vegades això passa no sols en les aules de les facultats de lletres, sinó en les aules de les facultats de ciències, o en les aules de medicina, o en les aules d'economia fins i tot. És a dir, la búsqueda de la poesia en el món físic que ens envolta. La búsqueda de la poesia en el nostre món íntim espiritual, però no sols el nostre món íntim personal, sinó també en el nostre món íntim social, com a col·lectivitat, sentimental, com a petita tribu, etc. Fins i tot el fet de que dins de tot qualsevol llenguatge culte parlem o utilitzem l'adjectiu poètic
per a parlar de poesia o per a parlar de cine o per a parlar d'arquitectura o per a parlar de qualsevol activitat humana. I amb l'adjectiu poètic estem volent dir que una cosa és tendre o bonica o sensible o delicada. Encara en un altre nivell, a part d'aquests tres nivells de necessitat observables de poesia o de raons de la poesia, podríem parlar de l'estudi de la poesia. I això, aquests tres nivells serien només en un sentit positiu, és a dir, la búsqueda d'allò que se diu poesia, però també parlaria en un sentit negatiu, en el sentit de què és el que s'exclou quan es parla de poesia i, curiosament, s'exclou el benefici econòmic, és a dir, ningú pot pensar des de la poesia en guanyar diners ni en fer diners, excepte alguns hereus d'obres com García Lorca o Miguel Hernández. Això algun dia pot ser, ho parlem. Des d'aquesta lloa agraïda a la poesia i a tots vosaltres, acabaré llegint un poema de l'any 2009, de Pons Pons. Pons Pons és un poeta molt estimable de Menorca i d'una manera passional s'adreça a la poesia i diu així, en aquest poema, que tantíssima i tantíssima companyia m'ha fet des que el vaig llegir fa ja 4 o 5 anys quan el publicà la Institució de les Lletres Catalanes. Diu així: des d'una illa de mots, entre ullastres i llibres, mentre sent, escoltant la bellesa del vent, que escriure és respirar, comprendre, fer l'amor, i l'art ens humanitza, t'ho diré passional, t'estim. I sense tu, res tindria emoció, ni seria tan cert això que en diuen viure. Amb les llengües del cor i tinta com el mar generós de les illes, sembrant versos per fer florir lliures i oberts al sagrat cos del món, sentit i veritat. Més que d'on hem nascut, som del lloc que estimam, i lectors agraïts que tenim el que dam, fem diversos un sol gran poema on no hi ha més pàtria que la vida. Moltes gràcies. Done pas ara, de nou, a Gemma Pasqual i a part del jurat que està així present, Isidre Crespo, Esperança Camps i Rubén Luzón, i el vicepresident mallorquí, Miquel Besares, que vinguin tots, per favor, així al faristol, perquè van a ser qui lliuren els premis. Va, no sigueu tímids. Vinga. Ah, clar que sí, no m'heu escoltat o què hi sí? Jo no estava prohibit. Val, però vosaltres mateix teniu això, com vulgueu. Val? Sí, sí, deia això tu. Sí, és una petita acta. Sí. Això són el directe. Reunit a València, bona nit, perdó, i bon profit per un sopar tan bo, eh? El dimarts, dia 2 de juny de 2014, el jurat dels 24 Premis de Crítica d'Escriptors Valencians, constituït per Núria Cadenes, Esperança Caps, Isidre Crespo, Rubén Luzón, Begoña Mesquita i Gemma Pasqual i Escrivà, vostè, dos cognoms i la resta un, no està clar això, com a secretària, ha decidit atorgar els següents premis. Assaig, un son profund, dietari d'un curs de literatura universal, Editorial Viena, Enric Iborra.
Bona nit. Voldria donar les gràcies als membres del jurat dels Premis de la Crítica dels Escriptors Valencians per la concessió d'aquesta distinció que té una significació molt important per a mi. D'una banda, perquè és un premi que em donen uns escriptors que estime i admire. De l'altra, perquè es tracta del mateix premi que fa 10 anys va rebre el meu pare, juntament amb Enric Sòria. Un som profund és el dietari d'un curs de literatura universal que vaig impartir a l'Institut Lluís Vives de València. I vaig anotar també les meves lectures i reflexions personals, sobretot les que tenien una relació més estreta en el que llegíem i comentàvem a l'aula. En definitiva, és un llibre de crítica literària que pren la forma d'un itinerari, d'un viatge per alguns dels temes i de les obres de la literatura universal. Moltes gràcies. Narrativa, El tramvia groc, l'editorial Proa, Joan Francesc Mira. Preguntant el taló de 50.000 euros del premi, si el teníem guardat o no, però pareix que sí. O sigui que el taló el tens ahí guardat per a després. Bé, només no és qüestió de fer sermons, que em feia massa sermons en la vida. Si per casualitat en alguna llibreria o en algun aparador o en alguna foto per ahí trobeu la coberta d'un llibre on hi ha una criatura d'uns 12-13 anys amb pantalones bombatxos, unes ulleretes i que està dret, increïblement dret, damunt d'una estaca, sóc jo. Sóc jo quan tenia aquelles edats que són les que he intentat convertir en literatura en este llibre. Vull dir que l'autor i el protagonista damunt d'una estaca està a la coberta, el tramvia groc el trobareu per dins si el busqueu. Però sobretot jo personalment i com a president d'Acció Cultural voldria sumar-me de la manera més profunda i més cordial a l'homenatge a Gaspar Jaén, que ens coneixem de tantíssims anys i avui acaba de descobrir una cosa, que el primer any que ell, l'any que ell diu que escrivia els primers versos, jo vaig publicar els primers llibres, l'any 74, també fa 40 anys. El nostre senyor no m'ha cridat pels camins inefables de la poesia, sinó pels més vulgars de la prosa. Aquell any vaig publicar el meu primer llibre d'assaig, titulava Un estudi d'antropologia social del País Valencià, i el primer llibre de narracions. Quant a la poesia, el poquet que ha pogut aportar ha sigut la traducció de dos llibres de versos, que un se diu l'Odissea i l'altre se diu la Divina Comèdia, que algun benefici hem fet per a la lectura poètica. Però sobretot, Gaspar, moltes felicitats, molta hora bona i que tingues encara moltes hores més bones i que es continues enviant almenys com aquestes cosetes tan boniques que m'envies a mi de tant en tant per internet dels versos i els dibuixos, perquè rarament, dificilíssimament, trobareu reunides amb la mateixa persona la delicadesa i el sentit estètic amb l'instrument de la paraula i la mateixa delicadesa i sentit estètic amb l'instrument de la pintura, del dibuix i de la imatge. Enhorabona i per favor continua molts anys. Jo intentaré també continuar molts anys. De poesia, el llibre Llambreig, de Tria Llibres, Josep Porcar. Bona nit, estic molt content, és un honor absolut haver rebut aquest premi. Vull agrair a l'Associació d'Escriptors de Llengua Catalana que hagi confiat aquest premi a una persona
que no és membre de l'associació des de fa 10 anys per qüestions econòmiques, aleshores m'hi vas donar de baixa i no em vas tornar a donar de alta, i li agraïs que tinguin la mà oberta i que entren aquesta oportunitat. No, de... En segon lloc, també a la Universitat d'Alacant i a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, el meu agraïment. I també, sobretot, pel que han fet els últims 2 anys en ajudar-me a reviscolar els meus pares, el meu pare sí present, al qual es va dedicar el llibre Llambrets, que és el llibre que s'ha premiat, i a la meva germana. Agrair també al jurat que ha confiat en el llibre. Vull fer menció especial, perquè s'ho mereix, al fet de que el senyor Manel Rodríguez Castelló va retirar la seva obra, no va voler optar al premi perquè, per aquelles coses de la vida, pues, la seva dona era membre del jurat i l'honora el fet d'haver-lo retirat. Per allò de no despertar sospites de possibilitats d'endogàmies i aquelles coses. Aleshores, l'home... vull felicitar també tots els guardonats en totes les modalitats. He de dir que Llambrets és un llibre que està escrit en uns temps convulsos, entre 2008 i 2011, uns anys en els quals hi ha hagut allò que se'n diuen retallades, i que tots sabem que no són retallades, sinó que això se'n diu repressió social. I eren uns temps foscos en els quals vaig escriure un llibre travessant alhora moments a banda de col·lectius molt difícils, també a nivell personal molt complicats. I Llambrets vol ser només una mica això. És la reflexió d'un flaix de llum que ens recorda que estem ben vius i dispostos a presentar batalla. I bàsicament és això, tot el que volia dir. Gràcies. De teatre, el llibre Àfrica, editat per Onada, Joan Manel Matoses. Gràcies, bona nit. Bé, jo la veritat és que estic completament sorprès per tot això, no m'ho esperava per a res i la veritat no sé per on començar. Vaig a fer només 3 mencions que tenia pensades. La primera per a l'Associació d'Escriptors, per la santa paciència d'haver-se llegit el meu llibre fins a l'última pàgina, a més, que és, ja, té molt de mèrit. Moltes gràcies. Vull també agrair la feina que està fent l'editorial Onada, que són uns professionals de cap a peus, i estic encantat d'haver treballat en ells. Costa de trobar gent tan professional, la veritat, avui dia, i bueno, estic molt agraït d'haver-los conegut, d'haver-los trobat. I per últim, volia dedicar també unes paraules a, bueno, com a premi d'aquesta obra de teatre, a totes les companyies teatrals valencianes, que estan passant uns moments molt difícils, molt durs, no només per la crisi econòmica, sinó per una crisi cultural, si voleu, que a mi em fa molta por, i que, bueno, vull donar-los molts ànims des d'ací a tota aquesta gent que està fent una feina contracorrent i lluitant contra una tormenta d'arena molt, molt gran i molt dura. Moltes gràcies. De narrativa juvenil, el llibre El meu nom no és Irina, editat per Andana, Xavier Aliaga. Ah, bueno, la persona és íntima, eh?
Bona nit, moltes gràcies. Molt agraït al jurat, molt agraït a l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana perquè això té l'encant de les coses no previstes. No estava previst de cap de les maneres que jo faria una novel·la juvenil i no estava previst que en algun moment l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana decidís distingir les novel·les juvenils. O sigui, que si n'hi ha una certa acumulació de casualitats. Agrair a Andana, que és l'editorial, l'impuls. Vull dir, jo crec que part del premi, una gran part del premi és d'Andana, de Ricard Peris, que no ha pogut estar així, que és un jove editor, que té clar que en aquest moment el que s'ha de fer és tratar de fer les coses el millor possible, sinó amb molta cura, molta estima. Jo crec que amb Irina és això el que intentarem, i a més d'intentar això, intentàvem articular un nou discurs per a la literatura juvenil, tratar de fer alguna cosa nova. Ens podíem haver equivocat, podíem haver-nos pegat una gran maquinada, però la cosa, afortunadament, sembla que està eixint bé i molt agraït. Molt agraït també per la coincidència amb Josep Porcar, que és una persona que jo vaig conèixer a través dels blogs. Ell és un blogaire magnífic i un gran poeta, i estic molt, molt content d'haver coincidit amb ell. Sobretot també d'haver coincidit en els premis, en els altres premis, els quals felicite, però en Joan Francesc en Mira, per a mi és un honor. Per cert, m'acaba de tirar de les orelles d'una cosa que vaig escriure sobre el Herzog de Bilbao en el temps. O sigui que ara acabarem de discutir d'això. I res més. Jo estic molt agraït també a la família per aguantar el que se t'ha d'aguantar en aquestes coses de la producció literària en este país. I això, instar a la gent que fa literatura juvenil a que busque nous camins, a que tracte els joves que es mira als ulls, que tracte com a persones més majors, perquè jo crec que l'experiència d'haver tractat de fer un tipus de literatura més agosarada, que en algun moment quan jo estava escrivint ja perdia el referent i si estava fent literatura juvenil o que estava fent. Tractava de fer una bona novel·la, sense més. Ells han estat molt receptius, perquè hi ha un rodatge gran, ja hem tingut prou contacte amb ells, estan molt receptius, estan contents de llegir alguna cosa diferent. I això, jo empente a la gent a tratar de fer això, a tratar de buscar nous camins i tratar de fer lectors de la manera que s'ha de fer, que és oferint-los bona literatura. I una cosa més, que Gemma Pasqual, que sí que és una autora de literatura juvenil que això ho fa, fora qui me quidrara per anunciar-me el premi, va ser una de les coses també molt, molt entranyables de tot d'un premi que ha estat envoltat per a mi de moltes satisfaccions. Bona nit, això era. De narrativa infantil, La Maria no té por, d'Andana també, Francesc Gisbert. Bé, per la meva part, primer que res, felicitar a tots els companys de Lletres que han rebut alguna distinció el dia d'avui, també als amics i companys d'Escola Valenciana del Tempir d'Elx, que també han estat distingits, i també vull felicitar a l'Associació d'Escriptors, perquè, home, sent sincers, després de 24 anys de premis ja tocava que se'n recordàreu dels autors de literatura infantil i juvenil, que també crec que ha sigut un encert per part dels que esteu ara a l'associació d'haver creat aquest premi. No ho dic perquè m'hagi tocat a mi en aquest cas en concret, ho hauria dit de qualsevol altra manera. Jo penso que, clar, jo soc professor, al igual que molts dels que esteu així, mestres o d'altres àmbits, i sovint es diu que la docència és aquell ofici que és capaç de crear pel temps tota la resta d'oficis. I jo sempre he pensat que la literatura infantil i juvenil és també la literatura que pel temps és capaç de crear tots els lectors de la resta de literatures que vindran, la qual cosa li dona una certa dignitat i una certa raó de ser, que s'ha de reivindicar en actes com el present. També volia comentar-vos que La Maria no té por és un llibre especial per a mi per dos motius. El primer és que és un llibre que parla de monstres valencians i no són els monstres en què esteu pensant,
perquè si no apareixen lladres, ni especuladors, ni corruptes, sinó que apareixen altres monstres més simpàtics. Monstres en què abans creien les nostres mares, els nostres avis, i que evocaven per espantar els xiquets, com el butoni, la 40 maula, les bubotes, i que avui en dia han quedat dissipats en el túnel del temps, i que van voler recuperar-los amb un llibre com este, que és una història, però també un àlbum, té una part important d'àlbum il·lustrat. També toca esmentar que és un llibre especial, perquè clar, tots els que heu citat així a replegar el premi sou autors únics, però jo he de dir que aquest llibre té quatre pares i cap mare, que també és meritori. Els quatre pares del llibre són, d'una banda, l'il·lustrador, Riccardo Maniscalchi, un italià que viu a Cosentaina, que ha il·lustrat el llibre a tot color, en gran format, i ha fet un gran treball. També cal esmentar una persona que ha creat la banda sonora del llibre, perquè aquest llibre té una banda sonora. Dani Miquel, el cantacançons, té una cançó que s'anomena igual, que va cantant en tots els seus concerts i que està basada també al llibre. I un tercer autor també és Ricard Peris, d'Antana Edicions, i he d'esmentar-lo igual que ha fet Xavier, perquè crec que és un editor i una editorial que sentireu parlar molt d'ella durant els pròxims anys, perquè està tenint molta valentia. I a l'últim he estat jo, que sóc qui ha escrit la historieta de la Maria no té por. I ja per últim dir, desitjar-vos que feu en la vostra vida com la Maria. La Maria és una xiqueta que no té por, però no té por solament dels monstres, no té por d'una cosa que molts xiquets, i no tan xiquets, desgraciadament, tenen por, i és a obrir un llibre. Ella no té por d'obrir un llibre, i d'ahir ve també el nom de la història. Per tant, jo us animo a obrir el llibre, que jo sé que ho feu, però també a comprar-lo i a llegir-lo fins al final. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies a tots i a totes. I ara sí, per a la cloenda, dono la paraula al president, a Guillem Jordi Graells, i dir-vos, mentre ve, un parell de coses... Ves venint, sí, sí. Un parell de coses. En acabar, farem una foto de família, val? Us faré uns gestos perquè vingueu, amb els vicepresidents, també amb la presència del senyor rector, i amb tots els guardonats. I una coseta més, i és que com que tenim tantes coses que contar-nos i estem tan a gust xerrant i tal, hem comentat que passaran a dir-vos si voleu prendre una copa, gentilesa de la casa, val? Per si voleu allargar un poquet més les vostres converses i estar a gust i en companyia. Res més, deixo la paraula al president. Guillem. Bé, per imperatiu legal no cal que abdiqui perquè l'any que ve em toca plegar com a president de l'associació i per tant aquests són els meus darrers premis de la crítica dels escriptors valencians i em complau especialment que siguin aquí a Alacant, ciutat amb la que tinc moltes vinculacions familiars, personals i amicals. I que l'homenatjat, i juro pels meus fills que no tinc, que no vaig pas influir de cap manera perquè l'escriptor homenatjat aquest any sigui en Gaspar Gerny Urbán, que és un gran amic des dels anys remots dels primers encontres d'escriptors en llengua catalana que es van fer en el marc del Congrés de Cultura Catalana i fins i tot abans de que es creés l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana com a final d'àmbit del Congrés de Cultura Catalana. Em sembla que he dit catalana set vegades en menys d'un minut. Gaspar per mi és una persona molt entranyable i molt important. He fet alguna petita aportació, vaig tenir el gust de poder dirigir una paraula de poeta a la temporada del Teatre Lliure recitant la seva poesia, no pas jo, sinó dos grans actors, i que és una d'aquestes poesies que a mi m'han acompanyat molt especialment durant anys. Per tant,
celebro que la Junta Territorial del País Valencià decidís aquest any traslladar-se al sud i homenatjar un escriptor d'aquestes terres. Això vol dir que en aquests 7 anys, fins ara, d'estar al capdavant de l'associació, hem tingut per primera vegada en la història i en ocasió de la celebració del 30è aniversari vam fer una taula rodona a Perpinyà. Ara fem aquest acte a Elx. N'hem fet a Maó, n'hem fet per descomptat a Mallorca i a Eivissa. Vull dir que la vocació de Països Catalans de l'associació no és només nominal, retòrica, sinó que és efectiva, i especialment des de la Junta pretenem donar suport a aquelles activitats, a aquelles iniciatives, a aquelles necessitats que tenen els diversos territoris. A Catalunya, em refereixo al Principat, no se m'enfadi el Pepito Guia, a Catalunya el Principat té una activitat no només cívica, no només política, sinó cultural, molt intensa, i a vegades se'ns pregunta per què no fa activitats a Barcelona l'associació. Doncs perquè a Barcelona entres en una competència absolutament absurda, atesa l'oferta diària que hi ha. Per tant, preferim donar suport, recolzar l'activitat que s'ha de fer en aquells territoris, i el País Valencià, ho sabeu des de fa, desgraciadament, molts anys, les illes menys, però intensament, en els quals la llengua, la literatura que vehicula la nostra cultura està amenaçada, perseguida, està en situació francament precària. I aquest darrer any ha estat un any especialment dur. El País Valencià diria que, com sempre, per desgràcia, d'aquesta darrera dècada llarga o gairebé dues dècades, ja es perd el compte, i també a les illes. I l'associació ha fet costat a tota mena d'iniciatives. Abans la Gemma Pasqual es referia, doncs, a aquesta vaga de fam simbòlica en solidaritat amb en Jaume Sastre i com ell com a emblema o com a representant de tota l'activitat que els ensenyants de les illes han estat desenvolupant al llarg de tot aquest curs. I no és fàcil mantenir una activitat, una intensitat durant tants de mesos en pro de l'ensenyament, en pro de la immersió lingüística, però de les línies d'ensenyament a la nostra llengua, que estan amenaçades exactament igual al País Valencià, darrere l'excusa de la crisi, del tancament, etc. A mi m'ha tocat, a diferència d'en Jaume, en Jaume Pérez Montaner, estimat, que va ser president durant 8 anys, però durant 8 anys de vaques grasses i potser no tants conflictes, a mi m'ha tocat estar al davant de l'associació en aquests anys menys brillants i en els que continuem fent no allò que podem, que seria una molt mala excusa, sinó allò que realment creiem que és fonamental de fer en cada moment. Jo sé, perquè he estat venint durant 15 anys aquí a Alacant per qüestions familiars, que la situació lingüística aquí a les comarques del sud és especialment complicada, especialment difícil, i que les novetats en els transports públics que us lliguen cap a la capital, doncs, no només no afavoreixen la reversió d'aquesta tendència, sinó que més aviat tot el contrari. Però jo penso que mentre hi hagin veus, persones, escriptors, poetes, mestres i també d'altres professionals que no estan tan vinculats a la llengua, però que la continuen utilitzant i que continuen
creient, com hem vist en el vídeo del principi, que és la seva llengua i que ho fan amb tota la naturalitat i sense anar en contra de ningú, sinó simplement afirmant-se que aquesta cosa no està perduda. I no està perduda perquè hi ha molta gent disposada a continuar lluitant-hi. I espero que per molts anys l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, a tot el nostre domini lingüístic, continuï sent una de les peces per fer-ho possible. Bona nit.